Ja? Alles klar. Els darrers anys del segle XIX, els avenços sanitaris i el creixement de la població van fer necessària la creació d'un nou centre assistencial i des d'aleshores tan noble edifici ha tingut diversos usos, fins a esdevenir la seu de la Biblioteca de Catalunya. La saviesa i el coneixement sempre han